Veixem ja la segona, centrem en la segona B, grup tercer, el grup dels valencians. Ha sigut alguna alegria que altra. Mira, Mestalla 3, Eti Balears 1, guanya el Mestalla. Sant Andreu 1, Mallorca B 0, Llagostera 1, Saragossa B 0, Manacor 0, Reus 0. Així, dos equips valencians, Huracán 1, Denia 1. No han guanyat ningú per una pelota, tampoc ningú de dos. L'Hospitalet 1, Terol 0. Andorra 1, Ontinyent 0, així l'Ontinyent no ha guanyat. Gandia 1, Badalona 1, el teu equip no ha perdut, però ha empatat. Però no guanya. No guanya, però empata. Un altre duel valencià, Orihuela Olímpic, s'ha descantat a favor de l'Olímpic, Orihuela 0, Olímpic 3, i per últim, bueno, Lleida 2, Maonès 0, perquè el Maonès ja no existeix, s'ha desaparegut del mapa futbolístic i sempre s'hi donen els 3 punts per 2-0 a l'equip que acaba de jugar en contra. En aquesta ocasió ha sigut el Lleida. El Mestalla dona la sorpresa en guanyar el líder, l'Atleti Balears, per 3 gols a 1. Els de Sergio Ventosa encadenen la quarta victòria consecutiva i ara veuen les posicions de descens a 7 punts. L'altra victòria important és la de l'Olímpic, que goleja l'Orihuela a l'estadi de Los Arcos 0-3 per als de Seativa. El Gandia empata 1 contra un conjunt tan complicat com el Badalona i el punt li permet, almenys, mantindre la plaça de promoció de descens. L'Huracán i el Denia també empaten al municipal de Manises, mentre que l'Ontinyent se'n torna de terres aragoneses sense puntuar. 1-0 davant l'Andorra. Comencem el resum de la segona B amb el millor resultat de la jornada, segons la victòria del Mestalla davant l'Atleti Balears. El líder, ni més ni menys, l'equip de més pressupost de la categoria, que té jugadors que han estat en primera divisió, ha caigut a la Ciutat Esportiva del València per 3-1. Bon partit i sensacional remuntada del Mestalla davant el líder de la categoria, este migdia a Paterna. Els balears només havien perdut 3 partits en tot el campionat. L'encontre ha començat d'una manera estupenda, amb anades i tornades i ocasions en les dues porteries. Però el primer gol no ha arribat fins al fil del descans. Ha sigut al minut 42 que Saúl ha salvat la primera rematada, la de l'ex del Sevilla, Antoñito, però no ha pogut, amb la de Jesús Pereira, el pitxichi destacat del campionat i avui protagonista especial, com es veurà. Tot i això, d'immediat, Cristian ha tingut l'oportunitat d'empatar, però s'ha adormit davant Biel Ribas. En la segona meitat, al minut 58, s'ha produït un fet fonamental quan el ja anomenat Pereira ha vist la segona groga i ha deixat els seus amb 10. De qualsevol manera, al minut 77, Dani, ex del Betis i de l'Elx, ha tingut la sentència que Saúl ha tornat a evitar. A partir d'ací s'han precipitat els esdeveniments. Al minut 82, Carles Salvador aconseguia empatar el partit. Al 85, Armitxe posava en avantatge el filial. I en la perllongació del partit, el mateix Armitxe feia el 3-1 definitiu, culminant, plorant, un contracolp de llibre. Demasiado castigo. Hasta excesivo, obviamente, y me parece que hasta injusto. Nosotros tenemos una cuenta atrás y cada partido es una final. Da lo mismo juego contra Baleares, contra cualquier equipo. Què fem? Tornem a posar el vídeo, ja que és l'única victòria. Diu a Sergi. Victòria completa, sencera. Sergi, torneu-la a posar, que és l'únic que m'ha donat alegria avui, perquè l'Olímpic ha guanyat, però li ha guanyat a l'Orihuela, a l'equip de la Comunitat Valenciana, i ja no és el mateix. Em diuen que no, que en una vegada n'hi ha prou. Que és qüestió de temps. Si tinguem temps, ho tornarem a ficar. Bé, doncs tenim temps per a veure un empat del Gandia en el Guillermo Laue davant del Badalona. El Gandia es complica més la vida després d'empatar a un davant el Badalona en el Guillermo Laue. Els dos gols s'han aconseguit des dels 11 metres. S'han avançat els catalans als 24 minuts gràcies a esta espenta protagonitzada per Berna, que l'andalús López Amaya ha estimat penal. Mangas s'ha encarregat de transformar el 0-1. Poc després, el tècnic local, Òscar Fernández, ha sigut expulsat per protestar esta jugada en la que ha demanat penal per caiguda de Loren en l'àrea forastera. Tarxetes n'hi ha en tots els puestos, expulsions... El resumen molt fàcil. O sumem de 3 en 3 o malament. Pena màxima que sí s'ha assenyalat en el 34, per estes mans de Manolo Bueno. Sant Julián ha convertit l'1-1, que ha sigut el marcador definitiu. Just repartiment de punts i panorama ben negre en l'horitzó blanc i blau, que la pròxima jornada visitarà el camp del filial del Saragossa, rival directe en la lluita per la permanència. Com diu l'entrenador del Gandia, si no comencen a sumar de 3 en 3, el camí i viatge a la tercera divisió, el bitllet ja està garantit. Esperem que no passi això, Carles, que sumen de 3 en 3. Anem a un altre partit, Andorra-Ontinyent. L'Andorra s'ha emportat a l'Ontinyent per 1-0. Central de Quiquín, ara bon imatge ja, que no arriba Javi Gómez.
i ocasió de nou també per a Quiquín, jugador del Ontinyent. Efectivament, para el porter, de seguida ho veurem, en dos temps. I ara doble ocasió per a Morales, de l'Andorra. Tenim consens molt dins l'àrea, el rebuig i el porter, que finalment Alberto trau en dues ocasions. I en el 68... El 0-1. El rebuig de punts d'Alberto i Reche, que engalta este gran xut que acaben de veure des de la frontal. Intuíamos que iba a ser un partido complicado, pero yo creo que en líneas generales, hasta el golazo de Reche, yo creo que el partido estaba más o menos controlado. Hoy, por ejemplo, hemos venido solo con 11 jugadores del primer equipo, el resto son chavales del filial, entonces no hemos podido firmar a nadie porque tenemos graves problemas económicos. Vamos a intentar conseguir esos 45-46 puntos que nos permitan mantener la categoría y poder planificar la siguiente con tranquilidad. El Ontinyent amb problemes econòmics ja no és d'ara, ja fa temps, quasi de principi de temporada, i això està acusant l'equip en els seus partits. Ho ja dic, Granero, els 11 justets de l'equip primer, després xavalets del filial. En fi, un altre duel valencià, a banda del que s'ha disputat entre l'Orihuela i l'Olímpic, en són dos, era també Huracán Denia. Anem a veure-ho pràcticament seguit. Huracán Denia primer i Olímpic, i Orihuela Olímpic després. Empat a un en Huracán Denia. Huracán i Denia han empatat a tot menys ocasions. Al minut 5, Pau ha tingut la primera per als alacantins. Verdú, lesionat, ha deixat el seu lloc a Manu en el minut 26. I en una jugada que semblava intranscendent, l'àrbitre ha estimat mans de Mateos i penal per al Denia. Pau Fran ha sigut l'encarregat de marcar el 0-1. I en les acaballes de la primera meitat, minut 44, penal i expulsió de Gómez per segona groga. El Denia es quedava amb 10 per a la segona part. David Fas ha estat l'encarregat de fer l'empat a 1. Nosotros creo que nos hemos dejado dos puntos. Hemos tenido ocasiones muy claras, aún jugando en inferioridad numérica. En la segona meitat, un remat de Pablo de l'Huracán apunta a estar de trencar l'empat. Al minut 14 han topat Paco, el porter de l'Huracán, i Pifarré del Denia. El joc ha estat parat 5 minuts. I l'Huracán s'ha quedat amb 10, també per expulsió, segona groga d'Hernández, al minut 21 de la segona part. Nosotros yo creo que es el peor partido que hemos hecho en casa, desde hace tiempo ya, y desde hace a lo mejor 2 meses o 3. I per acabar, dues oportunitats del Denia, que podia haver-se endut els 3 punts. En el partit que han pogut veure en directe per 9-2, l'Olímpic de Xàtiva s'ha imposat per 0-3 a l'Orihuela Los Arcos. L'equip del Vall Segura ha tingut les primeres ocasions, en esta del Diego, que remata alt. La primera de l'Olímpic ha arribat en este xut de Fran Moreno, que entre el Pulpo Romero i el travesser eviten el gol. Però al minut 36, l'àrbitre Benjumé Álvarez ha xiulat penal per unes possibles mans de Carlos Delgado dins l'àrea, mans que no s'aprecien en la repetició. I Faterra l'ha transformat en el 0-1. La resposta de l'Orihuela ha sigut esta doble ocasió en què ni Dani Gómez ni Diego no poden marcar. I en l'últim minut de la primera part, Fran Moreno ha fet el 0-2. Baló que li cau mort dins l'àrea i té temps per a pensar com batre el Pulpo Romero. I en la segona part, el mateix Fran Moreno ha fet el 0-3 en rematar una bona contra de l'Olímpic. Centre de Rubén i Fran Moreno, que marca el tercer. Mejor no podía haber ido. No podía haber ido por la imagen y las sensaciones que me ha dado mi equipo y porque además eso ha ido acompañado de un resultado positivo y muy difícil por el rival y el campo. Hay que levantarse, hay que seguir, ver la clasificación mañana, ver que vamos segundos, que hay 18 equipos detrás nuestro. Deixem ja el grup tercer de la segona divisió B.